fishes, how are you? I know we have to stay at home so many days and maybe it's a little boring, but we're trying to make it easier. So now we're going to sing a song, Wake Up. It's like Bon Dia in Catalan, but we're going to sing in English. Hope you like it. Fishes, com esteu? Espero que bé. Mireu, avui cantarem la cançó de la classe tots junts, vale? Un peixet en el fons de l'estany, vinga a fer bombolles, vinga a fer bombolles. Un peixet en el fons de l'estany, vinga a fer bombolles per anar passant. Què hi fas tu, bonic peixet blau? Conto les bombolles, conto les bombolles. Què hi fas tu, bonic peixet blau? Conto les bombolles per anar passant. Peix, peixet, les bombolles com són? Grogues i verdes, grogues i verdes. Peix, peixet, les bombolles com són? Grogues i verdes i de molts colors. Mireu, ara que hem cantat la cançó, voleu que us ensenyi una cosa? Mireu, mireu, veniu, veniu. Mireu què tinc aquí. Uns peixets de molts colors, blau, vermell. No sé si ho podeu veure bé. Bueno, esperem que estigueu a casa, que estigueu molt bé tots i que ens podem veure lo abans possible. Petonet!